El Baix Empordà hi ha lleugerament més dones que homes segons el padró municipal, però aquesta proporció només es visualitzarà la propera legislatura en 4 dels 36 plens municipals de la comarca. El pensament feminista s'ha instal·lat poc a poc en el discurs institucional, però amb dades a la mà la política encara és cosa d'homes. A la comarca hi ha censades 133.461 persones, de les quals el 50,2% són dones i el 48,8% homes. Si tenim en compte això, només 4 ajuntaments tenen lleugerament més presència femenina que masculina, 2 més que el 2015. Són la Bisbal, amb 9 regidores d'un plenari amb 17 membres, Pals, amb 6 regidores en un ple d'11 membres, Forallac, amb 5 regidores d'un ple de 9 membres i Palau-sator, amb 4 regidores d'un ple de 7 membres. Essent més laxes amb el concepte paritat i tenint en compte que els ajuntaments mai són parells, hi ha empat tècnic amb un home més a 15 municipis més: Palamós, Torroella de Montgrí, l'Estartit, Calonge i Sant Antoni, Santa Cristina d'Aro, Cruïlles, Monells i Sant Sadurní de l'Heura, Verges, Vall-llobrega, Corçà, Gualta, Parlavà, la Pera, Rupià, Serra de Daró, Ullà, Jafre i Garrigoles. Hi ha casos dramàtics, com el de Fuixà, en un ple de 7 membres on no hi ha ni una sola dona, o els de Regencós, Bellcaire, Albons, Vilopriu i Colomers, on només n'hi ha una. Dels 9 municipis més grans de la comarca, treuen targeta groga, Begú, amb 3 dones per 8 homes, i Palafrugell, amb 6 dones per 15 homes. Pel que fa als partits, Esquerra Republicana és la formació que més dones tindrà als plenaris, tant en números absoluts com en percentatge. Els republicans tindran 122 seients, dels quals 59 seran ocupats per dones, el 48,4% del total. El següent partit amb més dones als plens serà Tots per l'Empordà, amb 14 de 32, el 43,8%. Entre el 30 i el 40% de dones als càrrecs electes hi ha formacions com el PSC, la CUP, Junts per Catalunya i UPM. En Comú Podem es queda a poc del 30% i treuen un 0 rodó Ciutadans, Escons en Blanc i el PP, amb cap dona dels seus 5, 2 i un representant, respectivament. La llei orgànica del règim electoral determina que cada 5 llocs en una llista electoral hi ha d'haver com a mínim un 40% de dones o homes. Els municipis de menys de 3.000 habitants, la majoria del Baix Empordà, estan exempts de complir aquesta llei. Algunes formacions, com Esquerra Republicana, opten de forma genèrica per fer llistes cremallera, amb la qual cosa s'asseguren un equilibri en la representació política generalment dominada per homes.